estamos encantados de acoger y de que este partido se celebre en Hospitalet. Agradecemos a la Federación que hayan tenido ese detalle con nosotros. Y vamos a hacer promoción y vamos a intentar que los clubes de la ciudad, entre ellos, por supuesto, el anfitrión, el Centro de Sport Hospitalet, pero también otros clubes como Cambuchera, Pubilla Casa, Hospitalet Athletic o Unificación Belviche, que tienen equipos femeninos, y el resto de equipos de fútbol de la ciudad, pues se impliquen, participen, porque para nosotros el deporte femenino es una prioridad. Queremos, además, en el futuro ser un referente nacional de todo el deporte femenino, no solo del fútbol, sino de otros aspectos, y por tanto vamos a intentar que la grada registre una buena entrada. Nosaltres des del club del Centre d'Esports Hospitalet estem encantats, estem orgulloses i orgulloses d'acollir aquest partit, perquè per nosaltres és molt important. El nostre objectiu és fomentar l'esport femení i, en el nostre cas, el futbol femení, i per això penso que, bueno, aquest partit és una manera de fer aquest foment, no? A mí me hace mucha ilusión este partido porque, además de ser al final un partido muy importante a nivel internacional, ¿no? Chile es una selección con mucho peso. Dos compañeras mías, bueno, jugué con Tian Endler un año y a día de hoy juego con Yanara Edo. Entonces me hace especial ilusión jugar en contra de ellas, aunque sea pues de esta manera, ¿no? Yo me siento parte del equipo y estoy muy orgullosa de que Natalia haya contado conmigo para toda la promoción del evento. I que la campanya orgullosa és una cosa que la federació es pren molt en sèrio, així que moltes gràcies per la gent que m'està dut al futbol femení. I res, jo crec que és un partit que, bueno, la Paula, jo no el podré jugar, però crec que a nivell d'internacional i sentir els colors i que Catalunya estigui jugant un partit internacional, crec que és un avanç a això que estem dient del futbol femení, i que segur que s'ho passarà molt bé. Jo i animaré tot el que pugui la gent a que pugui anar al camp. I res, pues, orgullosa de que les coses siguin creixent i que quan vam començar a ara, pues, que, tot i que no ho pugui viure, que les nenes que venen darrere, les jugadores que estan a l'equip, pues, ho disfrutin com cal. És un regal per nosaltres, tant per mi com per tot l'equip, les dues assistents, també la Vicky com a quart àrbit. I bé, de fet, per totes és un orgull poder participar d'aquest encontre contra una selecció tan potent com Xile, que està en puestos avançats de la classificació, i a més poder col·laborar sempre amb la preparació de la selecció catalana, doncs és un plaer per nosaltres i, com tu has dit, un regal. Bueno, jo crec que sempre és un plaer poder jugar amb Catalunya i crec que, bueno, no és un partit que puguis jugar en el teu dia a dia, per tant, amb moltes ganes de poder jugar aquest partit i amb orgull de defensar la samarreta de Catalunya. És una satisfacció, és un orgull per nosaltres poder, sempre estem intentant trobar aquell partit que ens mesuri el nivell que tenim. La percepció que tenim les jugadores, els tècnics, és que el nivell de les jugadores a Catalunya és altíssim, però sempre volem aquell rival que ens permeti mesurar-ho de debò, i hem trobat un d'excel·lent, un que estarà a la cita de la gran cita del futbol femení d'aquest estiu, que és el Mundial de França. S'hi ha posat bé, ha volgut triar Catalunya com a part de la seva preparació pel Mundial. La veritat és que és una satisfacció i és una responsabilitat, i ara intentarem estar a l'alçada. Moltes gràcies. Si els companys de la comunicació tenim alguna pregunta més, és tan amable. Nosaltres estem treballant amb la Federació Catalana de Futbol, estem tirant endavant aquest projecte d'Orgullosa. Vam començar amb el Més que Esport i després vam continuar amb l'Orgullosa, i per tant que aquest partit, doncs, que també s'enmarqui en una de les accions d'aquest programa, a nosaltres ens satisfà molt com a país, poder tenir, doncs, una federació catalana tan activa que organitzi partits de tanta volada. Per tant, molt contents, desitjar que el dilluns aquest partit sigui un èxit i que sigui un verdader aparador per al futbol femení català. Crec que la campanya és una campanya ambiciosa i, per tant, teníem que donar-li, crec, dintre la campanya, el primer partit internacional al futbol femení. El futbol femení, doncs, que l'estem apujant, doncs, i l'estem promocionant al màxim, aquest any hem arribat ja a les 10.000 licències, que crec que és un gran què, tenir 10.000 licències, 10.000 jugadores de futbol a Catalunya. Doncs, bueno, esperar, doncs, que aquest partit sigui un èxit, que donar les gràcies a l'Ajuntament d'Hospitalet per la cessió del seu estadi i al propi Hospitalet, doncs, per el que es volquen amb nosaltres cada vegada que el necessitem, a la Generalitat, doncs, per el recolzament que tenim també, doncs, d'ells per tot el que és federativament, i sobretot, doncs, el futbol femení,
o les campanyes que estem fent, i la gran implicació que té tot l'estat tècnic de la federació, començant per la Natàlia i per el resto de l'estaf, doncs perquè això surti bé, perquè tinguem una federació plena d'èxits esportius, i, bueno, i més em queda demanar que la gent vingui a l'estadi, que tinguem una gran festa de futbol femení.